El president del Consell Comarcal de la Ribera d'Ebre, Jordi Jardí, lamenta l'incompliment dels plans d'emergència en les àrees nuclears. En una entrevista al magazín L'Ebre al dia, Jardí ha destacat que els alcaldes de la comarca estan negociant amb Madrid un calendari per executar millores en aquest pla d'emergència de les centrals nuclears, ja que la Ribera pateix dèficits importants en mobilitat per carretera i també en cobertura de telefonia mòbil. Com a mínim hi ha un calendari al damunt de la taula amb un pla d'inversions proposat al damunt de la taula que farem un seguiment molt exhaustiu d'aquest pla d'inversions i que sembla ser que una cosa que estaven absolutament enrocats i absolutament tancats a negociar i a parlar en base a la pressió, una pressió no tan, diria, salvatge, una pressió en base al diàleg, en base a intentar argumentar amb sentit comú les coses. Jo crec que al final hem arribat a una entesa, si no total, amb totes les reivindicacions que fem els alcaldes, sí amb una gran part, i això ens fa estar una mica més tranquils. En la mateixa línia, Jardí també ha criticat l'endarreriment en les obres del Pla de Restitució de la Descontaminació de Flix. Aquest pla preveu la construcció d'un sistema de pous per garantir un abastiment alternatiu d'aigua en cas que l'extracció dels llots del pantà de Flix acabés ocasionant un episodi de contaminació a l'Ebre. I amb l'amenaça que hi havia un calendari al qual se perdien uns fons europeus per la descontaminació del riu, doncs en base a això van ser capaços de posar en funcionament aquesta descontaminació, una descontaminació en la qual jo sempre he estat a favor, sempre he considerat que era una gran oportunitat per Flix i per la Ribera d'Ebre, però me temia, com el temps ens ha donat la raó als que així ho apuntàvem, que això acabaria passant tal com està. Hi ha pobles que tenen un subministrament que està en risc i hem d'estar fent cada dia un acte de fe envers la bona feina que fan l'empresa que està descontaminant el pantà de Flix. Però si passés algun incident, evidentment imprevisible i absolutament involuntari, tindríem un problema que hi hauria pobles que estarien sense subministrament d'aigua al segle XXI, una cosa inassumible del tot. Jardí també va lamentar un cop més que l'Estat hagi desestimat la línia de molt alta tensió, la MAT, entre Escaton i la Secuita. Una línia que es preveia clau per a la instal·lació d'infraestructures energètiques com la central reversible de Riba-roja d'Ebre.